Jo soc Carmina del Río, soc regidora socialista de l'Ajuntament de València i vicesecretària general de l'executiva de la comarca. I m'agradaria explicar molt breument per què em pareix que Ximo és el millor candidat per a la secretaria general. Jo pense que Ximo Puig ha demostrat en tota la seva vida política que realment aquesta activitat, la política, li apassiona. M'agrada d'ell que és una persona intel·ligent, que no diu tonteries, que no provoca, no ofèn a ningú, per tant, té la mesura necessària per a poder valorar les coses positives que s'han de dir i per a subscriure entre tots un compromís per a poder modificar aquesta comunitat. Per això, ell sempre parla de nosaltres i la seva manera de parlar per paper de la militància a mi em pareix que té un efecte balsàmic, perquè realment el reconforta. Veure una persona que aspira a ser el secretari general del PSPB com parla de les virtuts i els valors de la militància. I això és una cosa d'agrair. També m'agrada la seva manera tan prudent d'alertar dels perills d'aquesta comunitat i al mateix temps amb molt d'entusiasme de posar en evidència quines són les virtualitats i les coses bones que aquesta comunitat té i que tenim que, entre tots, posar en evidència quan antes. Per tant, jo penso que és una persona que té passió per la política, que és una persona intel·ligent, preparada, en experiència i que té mesura. I això és el que crec que jo falta, unir a tots i fer un gran projecte per a recuperar el govern de la Generalitat Valenciana.